Hola, xics i xiques. Anem a veure com incloure subtítols en un vídeo de YouTube. Com ja sabeu, YouTube és una de les aplicacions que està inclosa en el nostre compte de Gmail. Per tant, obrim el compte de Gmail o directament el YouTube i accedim al nostre canal, que el tenim aquí. Una volta dins del nostre compte podem veure el nostre canal i allí mirar tots els vídeos que tenim. Per això despleguem des del menú de la rodeta Gestor de vídeos i seleccionem el vídeo al qual volem incloure els subtítols, bé en Edita o bé en el menú desplegable directament a subtítols. El que anem a fer és associar al vídeo un fitxer simple de text on anirà la transcripció del que està sonant al vídeo acompanyada del minutatge. Per això cal anar aquí i afegir subtítols. Podem fer-ho de dues maneres, o bé pujant un fitxer que ja tenim amb el text, o bé transcriure i sincronitzar en línia, al mateix temps que estem connectats, i això és el que anem a fer. O bé pujar o bé transcriure, en el nostre cas, transcriure. Seleccionem primer l'idioma dels subtítols per a donar informació a qui visite el nostre vídeo i directament escrivim aquí, en esta finestreta, en este quadre, el text que apareixerà com a subtítol al vídeo. Fixeu-vos que tenim a baix tres opcions. La primera que tenim activa, que és que en el moment que posem a escriure, el vídeo es pararà. Ens permetrà retrocedir 5 segons i en el següent botó es permetrà avançar. Però de totes formes podem parar i connectar el vídeo des del botó del play. Comencem a escriure traduint el text i com podeu comprovar, mentre escrivim el vídeo no va, però quan pare es posa en marxa. Número 1 de Xàbia. I estaré amb vosaltres en l'escola de pares de l'Institut Antoni Lledó per a parlar-vos sobre la nova llei de... Bé, d'aquesta manera escriurem tot el text. Ja tenim tot el text escrit i ara li hem de dir sincronitzar i ell crearà el fitxer on va tot el text i el minutatge. Sincronitza i tardarà uns minutets en crear el fitxer. Passats uns minuts ja tenim aquí que diu que la pista de subtítols s'ha actualitzat correctament. Per tant, el fitxer ja està creat. Ara anem a veure què és el que ha fet. Si piqueu sobre espanyol, que és la indicació de la llengua que li hem donat, veureu com s'obri i es desplega el text que havíem afegit amb la indicació del segon on comença i el segon on acaba cada fragment. Ara, la faena, amb paciència, és fer-ho quadrar, perquè és possible que coincidisca o no. Comprovem-ho. Sou Raquel Gómez? Sí, tenim els subtítols baix i si vos fixeu, al menú del vídeo s'ha afegit una icona nova que diu subtítols i ens diu en quina llengua estan, que és la que hem escrit aquí dalt. Podíem, fins i tot, afegir més idiomes. Comprovem com està desincronitzat. I estaré amb vosaltres en l'escola de pares de l'Institut Antoni Lledó per a parlar-vos sobre la nova llei d'educació. La nova llei inclou molts canvis, per exemple, el número d'alumnes per aula o les assignatures que s'impartiran. Bé, com podeu comprovar, més o menys quadra, però no del tot.
Per tant, ara es tracta d'anar modificant el temps on comença i acaba cada fragment. Per això hem d'anar comprovant-ho sobre el vídeo. Fixeu-vos que la primera començarà en el 0, però acaba en... professora de l'Institut número 1 de Sàvia, i estaré amb vosaltres i hauria d'acabar... en l'escola de pares de l'Institut Antoni Lledó està més o menys bé. sobre la nova llei d'educació. La nova llei inclou... Esta hauria de començar una miqueta abans, per tant hem de modificar el temps ahí. Però per a modificar cada un dels fragments hem de modificar l'anterior, si no, no ens deixarà. I d'aquesta manera anem modificant un per un cada fragment. Si volem dividir el text, podem afegir un requadre més o suprimir-lo. I d'aquesta manera fer-ho quadrar. Una volta ho tenim tot quadrat, deixar els canvis i el nostre vídeo està subtitulat. Si eixim d'edició, ho podem comprovar directament. Hola, soc Raquel Gómez, professora